El 324, tot el que vols saber, quan ho vols saber. Hola, molt bona nit. Tenim avui molt material al 23-24 per comentar amb els nostres tertulians. Avui Joan López, Xavier Fina i Melcio Comas. Les declaracions d'avui de Montoro assegurant que els salaris no han baixat en els últims anys han fet escriure molt els periodistes. Escriure i buscar les dades que demostressin les paraules del ministre. Nosaltres les hem trobat, però a la línia contrària de què parlava Cristóbal Montoro. De seguida veurem aquesta informació que ha preparat el nostre company, en Josep Noguer. De fet, Montoro va ser un dels pocs responsables del PP espanyol que va donar un cop de mà Alicia Sánchez Camacho a la seva proposta de finançament per a Catalunya. D'aquest rebuig que ha generat en diverses comunitats governades pels populars i de la voluntat de la presidenta del PP català de seguir insistint, en parlarem de seguida amb aquest home, Enric Millo, portaveu del PP al Parlament. Ens visita aquesta nit el 23-24, ha arribat amb el temps just, podríem dir, després d'una sessió llarga avui al Parlament i d'un dinar amb les cases regionals al migdia, on suposo que deuen haver parlat de com veuen aquestes entitats el procés encetat a Catalunya. La protesta de les tres activistes de l'organització Femen no té competència per endur-se el qualificatiu d'imatges del dia. S'han queixat d'aquesta manera contra la reforma de la llei de l'avortament que prepara Ruiz Gallardón. Xavier Figueres ha fet una fitxa per repassar els punts d'aquesta reforma. Comencem i ho fem veient l'últim episodi de divergència entre Alicia Sánchez Camacho i el president de la Generalitat avui a la sessió del control al Parlament de Catalunya. 11 i un minut. Estan veient 23-24. Són imatges que acabem de gravar, senyor Millo. Arribat justet, dèiem, perquè venia d'una sessió al Parlament que ha sortit a 9:45 de, sí, del vespre. Eh? Sí, sí. Ha tingut temps just de canviar-se i venir cap aquí, i ja el tenim aquí al nostre costat, el portaveu del PP al Parlament de Catalunya. Senyor Millo, si li sembla, comencem recuperant un moment d'aquest matí de la sessió del control. Hi ha hagut una picabaralla dialèctica, podríem dir així, entre la presidenta del seu partit i el president de la Generalitat. La podem veure. Vostè està portant Catalunya al precipici. Està deixant de banda a la gran majoria dels catalans. I la gran majoria dels catalans no vol el trencament i la independència. I jo vull que explorem totes les vies de diàleg amb el govern d'Espanya. I a diferència de vostè, senyor president, jo seguiré persistint per la via del diàleg constitucional, responsable fins al final per a garantir una solució pacífica. La veig un pèl nerviosa, vostè, avui. No sé per què serà. No sé per què serà, però la veig una mica nerviosa i fins i tot una mica alterada, no? Però bé, jo puc arribar a entendre el per què, puc arribar a intuir, no? I sobre això de dividir els catalans, això ja m'ho prendré amb una mica més de seriositat, no? Miri, nosaltres no dividim els catalans, no? Però li diré una altra cosa. Si el 80% del poble de Catalunya, a través d'aquesta representació, vol exercir el seu dret a decidir i vostès ho volen impedir, qui està dividint els catalans? Senyora Sánchez Camacho, pensi en això. Senyor Millo, molt bona nit. Bona nit. Hi ha nervis al PP català, com diu el president? No, jo precisament l'he vist avui amb ell, en el president. Crec que s'ha vist també en aquestes primeres imatges contestant amb un to una mica sorneguer, no? Allò fent la gracieta, no? La veig nerviosa i tal i qual, no? És a dir, és el típic, la típica resposta o actitud d'aquell que no sap massa bé com enfrontar una situació determinada, no? Llavors la gracieta i tal. Al contrari, hi ha molta serenitat. Jo crec que en aquests moments el Partit Popular Català és precisament la veu de la responsabilitat a Catalunya, de la proposta concreta, valenta, amb coratge, a més, no? I possiblement això descol·loca els que fa temps que no proposen res concret i només tenen un discurs, que és el de la independència, la separació, el trencament, etc. No? Perquè que, més aviat avui jo veia que el president estava una mica descol·locat i ha recorregut, diguéssim, doncs a la gracieta, a fer una mica la brometa, per no prendre seriosament un tema que per nosaltres és molt seriós. El president deia una cosa que em sembla que és important, no? com a resposta.
ell deia, no, nosaltres no dividim. No, exactament, qui està dividint és qui enganya en aquests moments, qui posa sobre la taula arguments enganyosos sobre el futur de Catalunya és qui està dividint. I les famílies saben perfectament, i els que m'estan escoltant ara saben perfectament, que avui a Catalunya hi ha una divisió entre catalans que fa poc temps no hi era. Entre amics, entre companys de feina, entre famílies, persones que avui en dia no poden parlar de política perquè es barallen entre ells. I el responsable és aquest govern que ens està portant cap a aquest abisme que avui li demanava a ell que fes marxa enrere. No? I fixi's que la presidenta del Partit Popular Català li parlava de 7 milions i mig de catalans. Li parlava de 7 milions i mig de catalans que no volen aquest tipus de qüestió. I que el president en aquests moments li deia vostè ha de fer de president de tots els catalans, dels 7 milions i mig, no només d'uns quants. Senyor Millo, vostè parlava que el PP català és la veu de la responsabilitat, de la prudència, però és una veu que no acaba d'arribar a Madrid? No, sí que arriba, sí, tant. Alto y claro, que diuen allà. Alto y claro. Ho dic perquè el fet que la senyora Sánchez Camacho anés dilluns a plantejar aquesta proposta a la junta directiva del PP, que és una de les poques vegades que responsables territorials assisteixen a aquesta reunió important de la cúpula del partit, la veritat és que les respostes que hem pogut sentir han sigut força de rebuig a la proposta del PP català. N'hi ha hagut poques, com per exemple el senyor Montoro, que deia que la proposta que presentava la senyora Sánchez Camacho doncs era igualitària per tots els territoris d'Espanya. Hi ha hagut crítiques dins del PP pel moment que ha triat la senyora Camacho per anar a Madrid a presentar aquesta proposta? La primera cosa que vull dir, per deixar-la clara, i els agraeixo l'oportunitat de fer-ho avui, és que aquesta és una proposta que el Partit Popular Català va aprovar fa un any i mig. Vostè té molt a veure amb aquesta proposta? Sí, sóc el ponent de la proposta. Però... I no se sent desautoritzat després que... No, per el que li explico, al contrari. És a dir, aquesta proposta la vàrem sotmetre a votació en un congrés del Partit Popular Català l'any 2012, el mes de maig, per tant fa un any i mig, i va ser aprovada per unanimitat, per la unanimitat dels congressistes, és a dir, de tots els que estaven en el congrés. Posteriorment va ser, evidentment, doncs, va ser presentada a Madrid, a la direcció del partit, al govern, al Ministeri d'Hisenda la coneix, i en el Parlament de Catalunya l'hem votat diverses vegades, inclús alguns partits catalans que avui criticaven, Ciutadans, socialistes, etc., no han votat mai en contra de la nostra proposta, mai. I ara sembla que s'han despertat de cop, poder no se l'havien llegit, no? I poder, doncs, l'havien menys tingut, no? Però en aquests moments el que és veritat és que el Partit Popular Català és l'únic partit que avui té sobre la taula una proposta concreta. I aquí es pot parlar d'alguna cosa concreta. Hi ha una proposta que no estem pas plantejant que sigui la solució a tot el conflicte que tenim plantejat, però així com altres parlen de vies esotèriques i de qüestions que no saben ben bé què volen dir, aquí hi ha una proposta concreta i apostem pel diàleg. I el diàleg vol dir parlar de moltes coses, no només d'una. Però la primera pot ser aquesta perfectament, perquè sí que sabem que hi ha una gran majoria de catalans que tenen una expectativa posada precisament en una reforma, en una millora, en una modernització del model de finançament dels socis autònoms. I el nostre és un model perfectament que entra dintre la llei, que està dins la Constitució, que pot ser doncs, que algú hi estigui d'acord. Jo sempre he explicat que aquesta és la proposta del Partit Popular Català i no té per què tenir el 100% del vistiplau dels nostres companys en altres llocs d'Espanya. Però és una aportació al debat. El 50% o el 60%, però és que tot el que hem pogut veure el dia que es va fer aquesta... Diu vostè que fa un any i mig que es va aprovar aquesta proposta, però de fet dilluns hi va haver com una posada en escena per anar a explicar que el PP de Catalunya, el PP català, que és com es diu ara, va anar a Madrid a fer aquesta proposta davant de la situació política que hi ha a Catalunya. Aquesta és l'explicació que es va donar. A mi m'agradaria... Teníem preparades unes declaracions del president Mas. M'agradaria que les escoltés, a veure si vostè interpreta el que diu el senyor Mas de la manera que ho interpreta ell. A veure, veiem-ho. Fixi's que en diferents graus... Hi ha un diagnòstic gairebé compartit al 100% en aquesta cambra, dic gairebé al 100%, que és que l'statu quo actual no es pot mantenir. Fins i tot el PP català intenta d'alguna manera canviar l'statu quo. Està d'acord amb això que diu el president? Bé, depèn del que entenguem per l'statu quo, no? És a dir... Suposo que es refereix a que calen canvis. Sí, però fixi't, aquí estem tots una mica sotmesos a aquesta manipulació del llenguatge, no? És com parlem del dret a decidir, no? Es parla de decidir i, esclar, és una mena de parany, no?, per portar-nos a tots arrossegats cap a un objectiu que és l'objectiu del govern, que és la independència, que és treure Catalunya d'Espanya i quedar fora d'Europa. I el dret a decidir, esclar, qui no està a favor del dret a decidir? Escolti, vostè també té dret a decidir, jo també, no? Però vostè no decideix el sou que li posen, o no decideix si paga impostos o no els paga, o no decideix si la pena de mort la podem tenir o no decideix si...
moltes coses, no? Què vol dir dret a decidir? És un eufemisme. S'hauria de parlar més clar, i els catalans se'ls hauria de dir, mira, el govern ens vol portar a la independència, creu que la solució és la independència, i altres creiem que no. I aquesta és la realitat. Si es parla clar, jo crec però que la gent ens entendrà molt. Però abans s'hauria d'exercir si la majoria del poble de Catalunya vol o no vol la independència, no? Bueno, però si vol o no vol la independència... Perquè per molt clar que et diguin volem arribar a la independència, si no se sap si la majoria del poble ho vol o no ho vol, és difícil d'aplicar sense saber si exactament la majoria del poble ja, ho vol. Ja, però és que jo em situo una mica abans d'aquesta pregunta. És a dir, a Catalunya i a la societat catalana, quines són les necessitats en aquests moments? Quins són els temes prioritaris? Anem a l'arrel dels problemes. Aquí per què estem els polítics? Per complicar la vida dels ciutadans o estem per resoldre problemes? Quins problemes tenim? La crisi econòmica, l'atur, l'educació, la sanitat... Aquests problemes s'han de resoldre fent política i fent pressupostos i gestionant l'administració pública. De fet, no dient-li als catalans que hi ha una solució màgica que ho arregla tot, que és la independència. Això és enganyar la gent. Això generarà una expectativa falsa que finalment només pot crear crispació. I en canvi hi ha maneres per la via del diàleg, que és el que aposta el Partit Popular Català, que poden portar a trobar solucions a l'arrel dels problemes que han generat aquest conflicte. Crec que és molt més interessant, molt més responsable anar a l'arrel dels problemes i buscar solucions entre tots, consensuades, que no pas insistir en aquest discurs, que és el, fins ara era el discurs d'Esquerra Republicana, ara també és el discurs de Convergència i Unió, de que hi ha un camí, que és el de la independència, que ho soluciona tot. Això no és veritat. Això és enganyar la gent, no? I això crec que és molt irresponsable. La presidenta del PP català comentava l'altre dia en una entrevista a la cadena SER, parlava d'independentisme econòmic, perquè com si fos l'arrel inicial del procés que s'està vivint ara a Catalunya, que Catalunya necessita cobrir una sèrie de falta de recursos que té i que s'havia demanat a Madrid, doncs, a través del pacte fiscal, que això es pogués fer. S'ha superat aquesta etapa? Vostè fa aquesta lectura o no? No, jo crec que l'etapa no està superada. Precisament en la resposta que avui feia el president Mas, la presidenta del Partit Popular, recordo que la presidenta del Partit Popular li deia jo, a diferència de vostè, no llançaré la tovallola i seguiré treballant i defensant allò que crec que és millor pels catalans. S'estava referint a que el president Mas, quan va anar a Madrid a defensar el pacte fiscal, en va tenir prou amb una reunió d'una hora per tornar cap aquí corrent a convocar eleccions anticipades, argumentant que li havien donat un cop de porta. I va llançar la tovallola al cap d'un minut. I la presidenta del Partit Popular li està dient, vostè va llançar la tovallola, jo no. I per tant, jo crec que tenim aquí una persona valenta, amb coratge, que sap que poder, doncs, si hi haurà dificultat a convèncer a la resta d'Espanya de que aquesta és una bona via i que pot ser bo per tothom, no només per als catalans, sinó per tots, i que, per tant, aquest tema de la qüestió econòmica no està solucionat ni superat i no pot ser, jo crec que no podem permetre que el president del govern digui no, no, aquest tema del finançament, tema econòmic, això està superat. Ara ja només hi ha una via, que és la independència. Home, jo crec que hi ha molts catalans que no comparteixen això, que el que volen és solucions concretes i dialogades. Per això li dic, nosaltres en aquests moments tenim sobre la taula una proposta. A la resta d'Espanya hi haurà dificultats, és clar que sí, però nosaltres no deixarem de defensar-la. O sigui, no hem reculat ni un mil·límetre. Seguirem defensant allò que considerem que és millor per als catalans. I a més pensem que és bo per tots els espanyols, que és un model de finançament que sigui transparent, que tothom sàpigui on van a parar els seus impostos, que coneguem les balances fiscals, que sapiguem els diners com es distribueixen i que puguem, per tant, desmentir també moltes mentides que s'estan explicant en relació al finançament. I que crec que si les... Quines mentides, senyor Millo? Bueno, doncs la típica frase aquesta de que Espanya ens roba, no? I de que hi ha un dèficit fiscal de no sé aviat quants mil... Aviat tindrem balances fiscals, no? Va dir el... Nosaltres el ministre estem, Montoro. Nosaltres ho estem demanant. Les últimes que tenim corresponen a publicades al 2008, al 2005. Són dades fetes públiques al 2008, però amb informació del 2005. Nosaltres i parlaven d'un dèficit fiscal de 16.000 milions. Clar. D'euros. Sí, i en altres comunitats encara el té més gran. Madrid el té més gran, Balears el té més gran, després també hi ha València, a Rioja hi ha moltes comunitats autònomes que són aportadors nets i altres que són receptors nets. És com la Unió Europea, no? Espanya havia sigut receptor net durant molts anys i ara Espanya és un aportador net. Bé, doncs en el cas d'Espanya és el mateix, no? Hi ha comunitats autònomes més riques que aporten més que les més pobres, però nosaltres precisament el que li hem demanat al ministre Montoro, i és un dels temes que vàrem estar discutint amb ell ahir al dematí, és la necessitat de que hi hagi aquesta transparència i, per tant, que no permetem que cadascú s'inventi les xifres com vulguin. Hi ha diferents xifres, diferents mètodes de càlcul. És bo que hi hagi una informació transparent i el ministre s'ha compromès amb nosaltres que abans de final d'any
publicarà les balances fiscals. Ha estat el més comprensiu amb el PP català, el ministre Montoro, perquè la resta de declaracions que hem pogut sentir... Hi ha una relació excel·lent amb el ministre Montoro i amb tot el govern. És a dir, jo crec que també s'ha fet una interpretació poc adequada del que ha passat. Si parlem d'interpretacions, vull que vegi què deia les portades de diaris de línia liberal-conservadora. Això és el dimarts. Això és el dimarts, ahir. El PP rechaza la propuesta de Camacho para privilegiar a Cataluña, l'ABC deia. Tenim altres portades, eh? Camacho se estrella al pedir que Cataluña aporte menos. I una tercera portada, La Razón, que ara no veig... El PP es un partido indivisible como la nación española, diu La Razón. Evidentment, bona rebuda no ha tingut a la premsa conservadora liberal de Madrid, que de fet és un referent per molta gent a Espanya. Donem-los temps perquè se la llegeixin, no, la proposta, perquè igual van fer aquests titulars sense llegir-se la proposta. El document existeix des de fa un any i mig, només cal llegir-lo per entendre-lo. Hauria són els mitjans que haurien de ser més receptius, no? Sí, però això, miri, quina casualitat, no? No sempre les coses són com semblen, eh? És allò que el nom no fa la cosa no és com sembla. És a dir, aquí el que hi ha és una posició valenta. Hi ha una posició valenta. Hi ha un partit, que és el Partit Popular Català, que té una idea molt clara, i és que per sortir d'aquest sot en el que estem ficats en aquests moments només hi ha una via, que és la del diàleg. I que en aquest diàleg hi ha un pas primer important, que és el model de finançament, la transparència fiscal, i que tothom sàpiga els diners com es gasten. Però per dialogar, senyor Millo, han de voler tots dos dialogar, no? I ara com ara sembla que no hi ha moviments. Sembla que no. Perquè això com es desencalla, això, senyor Millo? Ara això està una mica encallat perquè el govern de Catalunya no vol dialogar. És a dir, el president Mas en aquests moments li fa por el diàleg. Convergència i Unió només fa que buscar excuses per no dialogar. Des de l'altre costat es diu el contrari, eh? No, sí, però qui no vol seure en aquests moments a dialogar és Convergència i Unió. És a dir, el president Rajoy li ha contestat per escrit una carta al president Mas dient-li que està obert a dialogar. Obert a dialogar. I la resposta del president Mas, quina ha sigut? I de Convergència i Unió. Anar al Parlament de Catalunya a demanar un acord amb Esquerra Republicana, la CUP, iniciatives, etcètera, tots contra el diàleg i tots dient que aquí s'ha de fixar la data de la consulta de la independència i anar per feina. Per què? Perquè hi ha por al diàleg. Perquè hi ha un guió i un full de ruta fixat per Esquerra Republicana de Catalunya, partit independentista que no té cap altra finalitat que la independència, que condiciona actualment l'acció del govern i que imposa que no es dialogui. El senyor Junqueras ho ha dit públicament. El senyor Junqueras també recorda contínuament... El senyor Junqueras diu que hem de dialogar només amb els d'aquí i amb el d'Europa. El senyor Junqueras, senyor Millo, també recorda contínuament, i el govern de la Generalitat també, són els deutes que té Madrid amb Catalunya. Vostè reconeix aquests deutes i quina quantitat estaríem parlant? Jo ja li vaig dir una vegada al senyor Junqueras que si hi ha aquests deutes, doncs que ho demostri ell. Adicional tercera de l'Estatut. Però l'adicional tercera de l'Estatut té unes condicions i uns requisits per complir-se. El senyor Junqueras no ho té en compte. Creu que s'han de compensar la Generalitat amb el tema de l'impost de dipòsits bancaris o no? Com es va fer amb Extremadura, per exemple. Però és que la Generalitat no ha aplicat mai aquest impost. Extremadura sí. És que, o sigui, anem de mentida sobre mentida. Adicional tercera. Adicional tercera, per aplicar-se hi ha d'haver els convenis d'aplicació. No l'ha aplicat, si no m'equivoco, perquè es va portar al Constitucional, no? No, l'adicional tercera no. No, l'adicional tercera no, parlo de l'impost. No, perquè vostè primer parlava de l'adicional tercera. Sí, és una part dels deutes. No, però és que és un dels elements dels deutes, no? Però els deutes, perquè existeixin, han d'estar reconeguts. I quan no hi ha deutes reconeguts, perquè no hi ha els convenis signats i perquè no hi ha cap comunitat autònoma, no Catalunya, cap, que no hagi rebut diners per aquesta adicional tercera, perquè no hi ha diners, no es pot dir que es deguin, perquè no estan reconeguts. I quan hi ha hagut els convenis, sí que s'ha fet, però quan no, no. I a més, el que sí que hi ha és una interpretació molt clara del Tribunal Constitucional que diu que aquesta adicional tercera no és vinculant obligatòria. Ho diu molt clarament la sentència. Per què? És molt fàcil d'entendre. Perquè no pot ser que cada comunitat autònoma li digui a l'Estat què és el que li ha de donar en concepte d'inversions, perquè la suma no seria 100. Això és molt clar. Hi ha d'haver el conveni, quan no hi és, doncs no hi ha aplicació. El tema de l'impost sobre els dipòsits bancaris, les comunitats autònomes que l'han tingut en funcionament durant un any... Andalusia, Extremadura, Canàries... Exacte, que el van tenir en funcionament durant un any i que després, quan l'Estat va anunciar que el posaria, tenen tota la raó de demanar una compensació perquè deixen d'aplicar-lo i, per tant, deixen de cobrar aquests diners, no és el cas de Catalunya. Catalunya no l'ha tingut mai, aquest impost. I quan l'Estat va anunciar... No l'ha aplicat mai. No, perquè no l'havia tingut. Els altres sí, feia un any que el tenien. Quan l'Estat va anunciar que el posava, a correcuita... Primer Catalunya em sembla que ho va anunciar, senyor Millo. No. No van així? No. L'Estat, el ministre Montoro, anuncia que faran un impost com aquest. Automàticament, què fa el govern de la Generalitat? Amb un govern en funcions,
amb un decret llei, a correcuita, aprova la creació d'aquest impost, que no l'acaba d'aplicar. Hauríem de mirar l'hemeroteca, senyor Millo, perquè jo crec que en el programa electoral d'Esquerra estava i formava part d'un dels acords que teníem amb el govern de Convergència. Aquí governa Convergència i Unió, però que Convergència i Unió i el govern de Convergència i Unió, quan aprova crear això, ho aprova amb un govern en funcions, justament al costat de les eleccions, i ho aprova, a més, amb un decret sense passar inicialment pel Parlament, etc. I després en el Parlament, quan ho porta, li diem al govern, escolti, vostè està fent trampa, per què porta aquest impost i sap que no el podrà aplicar, perquè sap que l'Estat el farà. I llavors vostè el que farà és, d'aquí un any, demanarà una compensació d'un impost que no ha tingut mai aplicació. Sí, demanen 500 milions d'euros. Clar, però, 500, però, 600 milions però això d'euros. És molt fàcil entendre que és una trampa, perquè l'impost no s'ha aplicat mai, per tant no es pot demanar compensació d'una cosa que no s'ha aplicat mai. Es pot demanar el que es vulgui, no la lluna, si es vol, no? Però, en fi, les coses són com són. Senyor Millo, un altre moment en què hi ha hagut certa tensió entre la presidenta del PP català i el president de la Generalitat ha estat quan la presidenta del PP li ha demanat perquè no rep els organitzadors a la manifestació del 12 d'octubre. Finalment, el president de la Generalitat ho farà. Està previst que ho faci demà al Parlament a les 5 de la tarda. Vostès i Ciutadans aniran a aquesta manifestació de dissabte a la plaça que té... Fan aquesta crida, els organitzadors, per assistir-hi. Ho podem veure. Penjo les banderes perquè hem de pensar en el futur dels nostres fills i no en els interessos dels polítics. Cuelgo las banderas para que mi voz también cuente, porque todos somos Cataluña. Penjo les banderes perquè ara més que mai necessitem estar junts. Porque tenemos un solo corazón y no queremos que nos lo partan en dos. Crec que, a més, podem veure el moment en què Alícia Sánchez Camacho i el president català tenien aquestes diferències de criteri en relació, doncs, ho podem veure, també. Però, a més, senyor president, si vostè actuarà davant la manifestació del 12 d'octubre, com ha dit el conseller, per què no rep vostè els organitzadors? No són ciutadans de primera, com els organitzadors de l'altra convocatòria? Vostè per què no rep els convocants? No són ciutadans de primera? No són catalans de primera? Però aquesta manifestació es farà, no hi ha cap inconvenient per part del govern perquè es faci, vostès ho saben perfectament i l'única cosa que es pretén, com amb totes les manifestacions, és que la gent es comporti d'una manera correcta i d'una manera cívica, com a totes les altres manifestacions, res més. I a partir d'aquí, escolti'm, doncs, què vol que li digui? Si a més ens volen venir a veure, doncs que em demanin per veure'm, perquè a mi no em consta que m'ho hagin demanat, no em consta, ara... Si resulta que volen venir, doncs, escolti'm, jo no tinc cap inconvenient en rebre a qui em demani, doncs, una audiència, no? Evidentment, això passava al matí aquesta tarda. Insisteixo, ja se sap que aniran al Parlament i parlaran amb el president. Mas, la senyora Sánchez Camacho anava fent així, i vostè també ha somrigut quan el president deia que tot es desenvolupi amb normalitat, sense problemes. És que, esclar, fixi's. El dia 12, dissabte, hi haurà una manifestació, una concentració en caire festiu, de caire participatiu, en fi, de persones que volen reivindicar aquesta doble condició que tenim els catalans, de catalans i espanyols, en un context en el que alguns el que volen, doncs, és separar i trencar, no? Jo crec que és tan legítima aquesta com la que es va fer l'11 de setembre de les persones que feien una cadena per demanar, doncs, la independència, no? Però, en canvi, el govern de Catalunya, que hauria de ser exactament igual de neutral amb una manifestació que amb l'altra, perquè són les dues igual de legítimes, i a darrere hi ha catalans que tenen els mateixos drets els uns que els altres, no n'hi ha uns de primera, que són els que es manifesten per la independència, i uns de segona, que són els que volen continuar sent catalans i espanyols. No, són tots iguals, no? I la presidenta del PP català el que li deia és vostè hauria de comportar-se de la mateixa manera. I quan tots els mitjans de comunicació estan durant 8 mesos fent campanya per la manifestació del 11 de setembre, presentant-ho com un acte festiu, participatiu, familiar, etc. I en canvi, quan parla del dia 12, dissabte que ve, ara ho hem vist, no? Diu, no, l'únic que demanem és que la gent es comporti civil. Home, només faltaria, què vol dir? Que no s'han de comportar bé? És a dir, i fins i tot ha arribat a dir que no, que és clar que es poden manifestar, home, només faltaria, no? És a dir, aquesta diferència de tracte entre uns catalans i uns altres catalans
és el que està en la base d'aquesta divisió de catalans que estem denunciant, no? I creiem que és bo, doncs, que rebi els organitzadors, que rebi els convocants, que la presidenta del Parlament els rebi, que la presidenta del Parlament, doncs, hi convidi els diputats a poder-hi participar. Seria bo que hi hagués membres del govern que participessin en aquesta concentració del dia 12 per celebrar, doncs, aquesta festivitat, no? I aquesta actitud i aquest sentiment de tants i tants catalans que són profundament catalans i no volen deixar de ser espanyols, perquè consideren que seria pitjor anant sols, no?, per la vida, i que junts amb la resta som més forts a Europa, més forts al món, i que ens poden anar les coses millor, no? Senyor Millo, suposo que tothom que vulgui anar a aquesta manifestació hi anirà dissabte, convocada a Plaça Catalunya, 12 del migdia, és l'hora? Sí, crec que és a les 11 o a les 12, ja hi ha unes plataformes, organitzacions, entitats que 12 la convoquen. Del migdia. Jo penso que, doncs, val la pena que pugui fer-ho, però que pugui fer-ho amb aquest to festiu, amb aquesta llibertat, amb aquesta tranquil·litat de que les coses, doncs, es poden fer perfectament quan es defensa una cosa, igual que quan es defensa una cosa diferent, no? I aquest, clar, quan hem vist aquesta cara de la presidenta del PP català, no? Quan el president Mas deia, no, l'únic que demanem és que es comportin. Sí, home, què vol dir que es comportin? Escolta, tothom es comporta correctament, no? No, sembrar aquest dubte és una mica, home, semblava que se n'enreia, no? I jo crec que és una falta de respecte, i des d'aquest punt de vista estic, doncs, molt, molt content, i crec que inclús aquí, doncs, l'habilitat de la presidenta del nostre partit d'aconseguir un compromís públic de que rebria els organitzadors ha fet que demà els pugui rebre. Possiblement, si no fos així, no els hagués rebut. Senyor Millo, li agraeixo molt que ens hagi acompanyat avui al programa. Moltes gràcies. Fins aviat. Molt bona nit. El rebuig dels advocats al projecte de recentralització de la justícia, la possible estrena de l'alta velocitat fins a París o la irrupció de les activistes de Femen al Congrés, un petit resum de l'actualitat en 11 tuits, ara mateix. D'aquí a 2 minuts i escaig, arribem a 11:45 de la nit, el 23-24, ja veuen, són aquí els nostres tertulians asseguts, amb el seu Comas, en Xavier Fina i en Joan López. Comencem a fer tertúlia. El primer que farem serà sentir unes declaracions que feia avui el ministre Montoro al Congrés de Diputats. Molt bona nit a tots tres. Comencem parlant d'aquesta notícia que ha elaborat el nostre company en Josep Noguer. El comportament dels salaris ha centrat en bona part el debat de la sessió plenària del Congrés dels Diputats. El ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, ha ignorat les estadístiques oficials per negar que els sous a Espanya estan baixant. Els seus arguments s'han contestat des de dintre del Congrés i alhora des de diversos estudis de corporacions econòmiques. Ara ho veuran. La intervenció del ministre d'Hisenda, Cristóbal Montoro, al Congrés dels Diputats sobre l'evolució dels salaris a Espanya ha deixat més dubtes que aclariments. Pugen, baixen, es congelen, es moderen els salaris a Espanya? Des d'Esquerra Plural, el seu portaveu, Cayo Lara, ha invocat estudis i a les declaracions del president del govern al Japó per desmentir el titular d'Hisenda.
Sense anar més lluny, el Servei d'Estudis de la Caixa assegura que els sous a Espanya han caigut un 7,1% des del 2010 en termes reals. Informo a su señoría que los salarios no están bajando en España. Los salarios están creciendo moderadamente en nuestro país. Señor Montoro, póngase ustedes de acuerdo con el presidente del gobierno porque en Japón acaba de decir que vengan a invertir porque en España los salarios están bajando. Pónganse de acuerdo. Y además, sobre todo, tras las reformas recientemente abordadas, sus costes laborales unitarios se comportan mejor que los de la gran mayoría de los países de la Unión Europea. Y así lo están empezando a notar los inversores internacionales. La barreja de paràmetres justifica la confusió. El cost laboral d'un treballador per compte aliena inclou el salari brut, que suposa la part més significativa, les cotitzacions a la Seguretat Social, a més de les indemnitzacions i d'altres prestacions socials. Així doncs, segons l'enquesta trimestral de cost laboral de l'Institut Nacional d'Estadística, entre abril i juny d'aquest any, aquest concepte ha caigut un 0,3% respecte a l'any anterior. La gràfica també mostra que la caiguda de la remuneració per assalariat cau des del 2012. De tot aquest laberíntic mercat de sondejos i estadístiques, l'única que apuntala a l'opinió del ministre és la dels convenis firmats i, per tant, en vigor. Precisament, segons els experts, la del ministre és l'estadística més parcial i incompleta de totes. Hem volgut aclarir, senyors tertulians, la diferència entre salari i costos laborals. Crec que és interessant per la nostra audiència, segurament molts dels nostres espectadors ja ho saben, però en qualsevol cas l'única dada que comenta el vídeo al final que apuntala aquestes declaracions de Montoro són els convenis, o sigui, els sous d'empreses on ja s'han firmat els convenis, senyor Fina? Que representen exactament el 20% dels assalariats, és a dir, un de cada cinc assalariats treballa en una empresa en la qual està sotmesa a conveni col·lectiu. Per tant, estava parlant d'això el senyor Montoro. I jo crec que és greu el que ha fet des de dos punts de vista. En primer lloc, des d'un punt de vista psicològic, polític, no? De dir, realment atenta, o sigui, fins i tot si les estadístiques ho diguessin, hi ha un moment en el qual s'ha de tenir cura respecte i una certa sensibilitat respecte a lo malament que ho està passant la gent. I el ministre Montoro, especialment, i el govern en general, no tenen en absolut aquesta sensibilitat. A més, i això és més greu, i això m'atreveria a dir que seria motiu de dimissió, un motiu més de dimissió, és equivocar-se en una dada tan important. I això ja té un problema, diguem-ne, tècnic-polític, no tan psicològic i de sensibilitat, sinó de dir, no pot ser tenir un ministre que s'equivoqui en una dada tan bàsica en un moment delicat com el que estem, vivint. Bueno, ja sabem que estem acostumats a que dins el conjunt de xifres que se poden agafar sempre per recolzar una interpretació, doncs agafaràs la que t'és més favorable. El que passa que en un context en què tothom a casa seva està veient que els salaris doncs, a dures penes poden arribar a cobrir les despeses bàsiques, sortir públicament a dir això és gairebé, bueno, és com si no, tinguéssim la tempesta i de sortir l'home del temps i a dir-nos que no està plovent, no? Va contra totes les percepcions socials i totes les impressions doncs, que tenen les famílies en aquests moments. No? Agafar-se una data que només està afectant doncs, un 20% de la població activa, aquestes que juguen dins els convenis, i negar-se doncs, a admetre una realitat tan palpable, jo crec que en aquests moments és molt flagrant. És molt flagrant. Els salaris estan baixant. La gent que es dedica a serveis professionals, un advocat, un economista, un arquitecte, ho sap, hi ha menys demanda, hi ha molta oferta i, per tant, els preus baixen. Això és de primer de grau d'econòmiques. En l'àmbit industrial, a dia d'avui, tot és low cost i per tant, els preus també han baixat. El que ens hem de plantejar és si això era quelcom que només podia ser així a fi efecte de poder mantenir un nombre important de llocs de treball, que aleshores segurament sí, o tu renuncies a una part dels teus ingressos o et quedes sense feina. I una altra qüestió que avui deia el Fons Monetari Internacional, que també és molt important. Poden recuperar els sous poder adquisitiu en el futur? I la resposta és segurament no, perquè avui el Fons Monetari explicava que a Espanya les empreses estaven molt endeutades. I això què vol dir? Que quan una empresa està molt endeutada té que destinar els ingressos que té per ventes essencialment a pagar els bancs i per tant no els pot destinar a contractar gent per molt que es flexibilitzi el mercat laboral o a millorar sous.
Amb la qual cosa, una cosa és si els sous han baixat, que jo crec que això és indiscutible, i l'altra cosa és si això era o no irremissible o què pot passar el dia de demà. Però no hi ha cap problema en sortir a explicar-ho públicament. Vull dir, el president Rajoy estava al Japó dient han hagut de baixar salaris perquè això ens fa més competitius a nivell europeu respecte a Alemanya, no totes aquestes polítiques que sabem que han de funcionar així per por a vendre, doncs matem-ho, no? Anem amb la veritat de cara. La notícia d'avui era que el ministre ha dit que no estan baixant, sinó que estan creciendo moderadamente. Però ha fet també allò que fan molt els ministres i els consellers aquí a Catalunya, que és després corregir-se a si mateix. Fan això que hem vist de les imatges... És un tema, com diu el senyor Fina, prou sensible, suposo, perquè hi ha molta gent que ho està passant molt malament, o gent que té feina i ha vist com el seu poder adquisitiu ha anat baixant, un 5, un 10, un 15%. I a més, tenint en compte, per exemple, avui el Fons Monetari Internacional, vostè comentava aquesta dada, que és una dada interessantíssima, aquest deute que tenen les empreses privades, també parlava del marge, ho diu ara, 5 anys després de crisi, que hi ha per pujar els impostos als rics. Hi ha una informació, crec que és molt interessant, que volem que coneguin els nostres espectadors, i vostès també, i a veure si la podem comentar, una dada que hem conegut avui i que ha facilitat l'informe anual de riquesa que elabora el Banc Crèdit Suís. Segons aquestes dades, el nombre de milionaris a Espanya ha augmentat més d'un 13% entre mitjans de l'any passat i mitjans d'aquest. En concret, han passat de 355.000 a 402.000 les persones que tenen un patrimoni valorat en més d'un milió de dòlars, o sigui, uns 740.000 euros. Espanya és el 8è país del món amb major augment de nombre de milionaris. Recordem-ho, en dòlars, parlem de dòlars. Pel que fa a la riquesa per càpita de l'Eurozona, el país que encapçala la llista és Luxemburg, amb més de 200.000 euros de riquesa per càpita. Tanca la llista Eslovàquia, amb una mica més de 16.000 euros per càpita. La mitjana de l'eurozona se situa en 148.000 euros i Espanya se situa a la part mitjana baixa de la llista amb 93.000 euros. Els Estats Units, ara ho veuen, acaparen la immensa majoria dels milionaris del món. Un 42% de les persones que tenen més d'un milió de dòlars de patrimoni viuen en aquell país. El Japó és del 8%, a França del 7% i a Alemanya del 5%. A Espanya hi ha un 1% dels milionaris de tot el món. Una dada que se suma a aquest tipus de declaracions que ha fet en aquest cas el ministre Montoro i que suposo que acaben de furgar la ferida de molta gent que veu com el seu poder adquisitiu s'enfonsa i no tenen feina. El que passa és que l'informe, permetem, si em permets una broma, en el debat aquest de la identitat que tenim cada dia, jo ja ho tinc clar, jo vull ser luxemburguès i s'ha acabat el problema, però a banda d'això, l'estudi té una certa trampa, perquè, per exemple, i el mateix estudi reconeix la trampa, diu Europa ha crescut molt el nombre de milionaris perquè ells avaluen, per exemple, el valor de les propietats immobiliàries, no els calés que tens en un compte corrent, o avalua el valor de la moneda amb la que tens aquests calés al banc. Com que l'euro està molt fort en relació al dòlar, de sobte ens convertim un grapat de gent, o es converteix un grapat de gent, en milionaris comptables. Així és que hi ha una certa trampa amb les xifres que presenten de rics a Espanya. No, certament hi ha una certa trampa, o no és un indicador molt exacte, perquè a més com es deia, hi ha una qüestió de moneda i per tant, clar, com la val més un euro del que valia fa un any, tenir un milió d'euros és més fàcil, permeteu-me l'expressió, que fa un any, tenint-lo amb euros, un milió de dòlars amb euros, ara és més fàcil, la borsa global ha pujat, o sigui, certament hi ha motius pels quals dir no és un gran indicador, però certament és un punt més que afegeix una sensació que hi ha, i que hi ha moltes estadístiques que la constaten, que és que realment la crisi les estan pagant més uns que altres, i que una gran part de la crisi el que és una crisi no de pobresa, sinó d'augment de la desigualtat. I la distància... Ho diuen tots els estudis, és que comença la crisi, exactament. Hi ha més ric i més pobres i menys classe rics, mitjana. Cada cop els rics són més rics i els pobres són més pobres. I el diferencial de rendes ha anat augmentant, tot i que comparteixo amb tu absolutament que aquest segurament, això és més... És més, diguem-ne, una cosa simbòlica, sense massa importància estadística, que no pas altres fonts. A tota crisi, la classe mitja és la que pateix. El que vull dir és que l'estudi, per exemple, compta la propietat immobiliària que tu pots tenir. Clar, quanta gent pot haver-hi, que em perdoni tothom, a Matadepera o a Sant Vicenç de Montalt, que té la tassació de casa seva amb 1,5 milió d'euros, però que si l'hagués de vendre, de sobte el propi Crèdit Suís diria que de milionari res, no? Perquè no la vendria, però per la que la té de sempre. Perquè l'any passat tenia la mateixa casa a Matadepera que la que té ara. No és que l'hagi comprat durant aquest any. Per tant, ja estem
estem parlant d'un diferencial. De totes maneres, són xifres de gent que està acomodada i no ens hauria de ser una mala notícia per tots plegats que cada vegada hi ha més gent acomodada en aquest país o qualsevol país del món. Vull dir, en el fons, augmentar la xifra de milionaris no és res més que constatar que cada vegada hi ha més gent que li va millor. I tant de bo tinguéssim aquestes xifres equiparables en els Estats Units i un 42% de la població doncs, fossin milionaris en aquest país, no? I segurament també té a veure aquesta dada amb l'amnistia fiscal del govern. Però correspon a aquesta percepció que hi ha i que hi ha dades objectives que diuen de més desigualtats? Sí o no? Perquè crec que aquí és on fa mal aquesta dada. Les dues veritats poden ser perfectament compatibles i pot haver cada vegada més milionaris i cada vegada més desigualtats. Hi ha una cosa que llegint a l'informe m'ha cridat molt l'atenció, que era aquí el darrer any el fil de l'1 de les preferents, per exemple, de les caixes, hem criticat molt el que són productes financers que s'han vengut a la gent. Però, en canvi, l'estudi del Credit Suisse diu que una part important del creixement de la riquesa, que ha crescut a tot el planeta, es basa, i als Estats Units, que és on hi ha més rics, es basa en la compra i en la possessió per a part de la gent i de les famílies d'aquests productes financers complexos, no? I amb el creixement de la borsa i amb la compra de coses que per la gent d'un embalse ens fa difícilment comprensible, i això sí que existeix com una contradicció. Un comentari més perquè volem avançar i hi ha temes interessants que m'agradaria que n'opinessin. El Marció apuntava, es poden donar els dos fets. Els dos fets apunten que hi ha correlació, en termes econòmics parlem de correlació. La pregunta que jo em faig, i tinc una hipòtesi de resposta, és si hi ha causalitat. És a dir, el fet de que alguns s'enriqueixin és a costa de que alguns s'empobreixen, jo intueixo que una certa causalitat sí que n'hi ha. Bueno, jo no sóc economista, però he sentit debatre moltes vegades que aquesta causalitat també se pot discutir. Sí, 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 sí. A veure què els sembla, ara veurem unes imatges que de fet no competeixen amb cap imatge més del dia per anomenar-les imatges del dia. Amb el crit avortament és sagrat, activistes del moviment Femen han interromput avui la sessió al Congrés de Diputats quan intervenia el ministre de Justícia, Alberto Ruiz Gallardón. Ha estat la manera de protestar contra la llei de l'avortament que prepara el govern espanyol i que limita els supòsits per interrompre l'embaràs. Passava això. Cualquier grupo parlamentario no tiene ninguna facultad el gobierno para hacerlo. Lo que no pueden hacer las opiniones nunca es interrumpir los debates que los representantes de los ciudadanos españoles celebramos en esta Cámara, que es la casa de todos los españoles. Muchas gracias. Gracias. Procedan con cuidado, ¿eh? Si eso no se puede aplaudir y el sufrimiento a la gente sí se puede aplaudir, aquí estamos con dos varas de medir muy diferentes. ¡Fuera, hombre! ¡Fuera! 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 ¿Qué hay allí que están grabando? Yo creo que está Montoro. Montoro y Berto. ¿Cómo ha vivido lo que ha sucedido en el Congreso, en el hemiciclo esta mañana? No voy a hacer una valoración. Bien, vamos a reanudar la sesión. Estas cosas, lo primero que decir es que yo creo que no ayudan nada a la imagen que el Congreso debe tener con respecto a los ciudadanos, ¿no? O sea, no me gustan. Això passava al matí. A la tarda, les tres activistes ja han passat a disposició judicial. Tenim imatges de quan han sortit de la seu judicial, dels jutjats, i feien aquestes declaracions per deixar clara que, per què els motivava amb elles fer aquesta acció, una acció com aquesta. Nosotras buscamos primero que este tema no salga del debate, que se hable sobre esta reforma que se quiere llevar a cabo sobre el aborto, que es una cuestión sobre la que deben decidir única y exclusivamente las mujeres. De la llei de l'avortament, hem volgut conèixer alguns aspectes d'aquesta llei de l'avortament que està preparant Gallardón, Ruiz Gallardón. Se'n sap ben poca cosa, tret d'alguns detalls que el ministre ha deixat anar en entrevistes. És una norma que no agrada a molts sectors, ara n'hem pogut veure una mostra, i que genera divisió fins i tot en el si de l'executiu de Rajoy.
La nova llei de l'avortament, que el Consell de Ministres aprovarà amb tota probabilitat aquest mes després de diversos ajornaments, suposarà tornar al sistema de supòsits de la llei del 1985 en lloc del model de terminis vigent des del 2010. Ara la llei permet avortar durant les 14 primeres setmanes d'embaràs sense haver d'al·legar cap motiu i fins a la setmana 22 si hi ha risc per a la vida o la salut de la mare o el fetus. La nova llei preveurà tres supòsits pels quals la dona podrà interrompre l'embaràs: violació, malformació del fetus o risc físic o psicològic per a la mare. Això sí, hi haurà restriccions. En cas de violació, per exemple, si es tracta d'una menor, necessitarà el consentiment dels pares sense excepcions, cosa que ara no passa. Pel que fa a les malformacions, i segons les paraules del ministre, l'avortament només es podria practicar si la malformació és greu. Aquest és un moviment que va aparèixer en un moment molt interessant durant la darrera Eurocopa per denunciar que Ucraïna es convertia en una meca de prostitució, i en aquest sentit és un moviment que per tant va tenir moltes simpaties inicialment. D'aquí a dir que l'avortament és sagrat, quan en tot cas, des del meu punt de vista, si alguna cosa ja és sagrada és la vida, que és una cosa suprema sobre qualsevol altra llei que pugui haver-hi. Hi ha tot un viatge, perquè una cosa crec que és indiscutible, i sobre el tema de l'avortament hi ha moltes sensibilitats que per tant porten a que la seva acció en aquest cas no pugui ser com la que hi havia la darrera Eurocopa. La llei de l'avortament ha sigut polèmica, va ser la primera. La segona es va fer per part del govern Zapatero pràcticament sense debat, i jo crec que tenim, des del meu punt de vista, una bona finalitat, que és protegir la vida del nonat. Si Gallardón cometés els errors en el procediment que va cometre Zapatero, s'equivocaria, perquè amb un bon principi li faria perdre la raó. Jo, si us centrem en diguem, hi ha una lectura que és el que ha passat avui, i sobre el que ha passat avui jo crec que és una gran operació, una operació molt contundent d'imatge i de cridar l'atenció, i molt, molt ben pensada, i al darrere hi ha persones, diguem-ne, que tenen una reflexió profunda del feminisme. Podem parlar, però en tot cas seguirem la línia amb el fil conductor del Joan, i parlem de l'avortament. Apunto, primer, aquells que deien que el Ruiz Gallardón era la gran esperança d'una dreta, diguem-ne, més civilitzada, més etcètera, déu-n'hi-do. Però, perdona, la defensa de la vida del nonat és un patrimoni exclusiu de la dreta? La defensa, no. El que s'està discutint quan es parla de l'avortament és si les dones que avorten han d'anar a la presó o no hi han d'anar. Sí, perquè és el que posa en el marc de la legalitat o de la il·legalitat. En el marc de la il·legalitat, el que implica són unes penes per qui cometi això que està fora de la legalitat. És aquest el tema que jurídicament té sentit. Una altra cosa és, podem parlar si, i òbviament segur que ens posem molt d'acord sobre si és desitjable, no és desitjable, etc, etc, etc. Però com a llei... El principi bàsic de tota llei sempre és la protecció d'aquells que són més indefensos. Per tant, jo crec que sí que podem convenir que la protecció del fetus en relació a la protecció d'un adult, majoritàriament en el cas d'un avortament... Per tant, tu creus que anar a la presó la mare... No. O sigui, és a dir, que s'ha de penar en presó la mare... Que en aquests moments l'avortament està penalitzat, ho era amb la primera llei que va fer González i amb la reforma de la llei Zapatero. O sigui, el que ja està despenalitzat és una sèrie de supòsits, que és el que aquí entra en discussió. I per tant, aquí l'essencial és, òbviament, que ningú... només aquells que siguin delinqüents i delinqueixin vagin a la presó, que així ho determina un jutge, però l'únic que dic jo és que la defensa dels que tenen menys protecció sempre, en tota llei, passa per davant d'aquells que tenen més recursos d'autodefensa. I amb quines conseqüències? Vale? Les conseqüències que s'acordi amb la llei. Per tant, convertir-los en delinqüents i que vagin a la presó. No. Sí. Senyor Comas. Ningú té per què ser delinqüent. No, bueno, jo crec que, en el fons, el dret a avortament mai serà un dret absolut. Sempre estaríem parlant de terminis, de supòsits, protecció del nounat. Bueno, és el que aquesta llei voldrà o vol implantar, fent un gir cap a la dreta. Els girs cap a l'esquerra que representa aquest col·lectiu sempre ens parlaran d'una altra cosa, que és el dret absolut de les dones a dominar o tenir, doncs,
el dret sobre el seu propi cos i decidir en quines circumstàncies i en quins terminis volen o no volen doncs, ser mares. Jo crec que en un estat com el que estem, amb unes llibertats com les que estem i en un segle com el que estem, crec que ens hem de decantar més cap a donar el dret a les dones a decidir què poden fer que no el dret en aquesta vida futura doncs, a néixer i a presentar-se. Com que vida no? Futura? La vida és vida i qualsevol dona que ha sigut mare i ha anat al ginecòleg, quan li enxufen la màquina i sent el batec del cor, sap que allò de vida futura no té res, que allò és una vida des d'aquell mateix moment. És possible tothom que ha anat al ginecòleg ho sap perfectament. És possible, i sense el bum-bum-bum, i en aquell moment la teva vida canvia de forma absoluta i radical. Sí, és possible que tingui raó, però també... Ni res, res de vida futura, és una vida en aquell moment. Parlem, senyors, d'un altre aspecte polèmic d'una llei que està, d'una norma que està preparant el Ministeri del senyor Gallardón, del senyor Ruiz Gallardón, al qual ha tingut accés TV3. És un informe encarregat pel Ministeri de Justícia que, igual com en el cas d'aquesta futura llei de l'avortament, ve acompanyat de polèmica, encara s'està en fase d'estudi, però preveu centralitzar les capitals de demarcació, és a dir, a Barcelona, Tarragona, Lleida i a Girona, tota l'activitat judicial del país, ara repartida per tot Catalunya per facilitar-ne l'accés als ciutadans, visquin on visquin. Jaume Freixas, cap de Societat dels Serveis Informatius de TV3. Qui ha fet aquest informe? Bona nit, Jaume. Què tal? Bona nit. Sí, l'informe que avui hem donat a conèixer l'han elaborat diversos experts a petició del Ministre de Justícia i a grans trets proposa acabar amb l'actual divisió de partits judicials que data del segle XIX i que agrupa diverses poblacions en una seu judicial que acostuma a ser o una població mitjana o una capital de comarca. A Catalunya, per exemple, en tenim 49 de partits judicials. Ara es proposa reduir dràsticament aquestes demarcacions i centralitzar-les en les capitals de província amb la creació d'uns anomenats macrojutjats d'instància que assumirien tot el procediment judicial, és a dir, des de la instrucció fins a l'últim pas abans d'un eventual recurs al Tribunal Superior de Justícia, amb la consegüent desaparició també de les audiències provincials. Aquesta reorganització seria especialment lesiva per a aquells territoris amb especial dispersió de població, com és el cas de Catalunya, on, per exemple, els jutjats de la Seu d'Urgell, els afers que hi ha en aquells jutjats serien desviats a Lleida i els afers de Puigcerdà a Girona, amb els costos que això suposa de desplaçaments i, per tant, contra la justícia de proximitat, també. Els autors d'aquest informe el defensen com a mesura d'estalvi i d'agilitat en la justícia perquè els jutjats petits, diuen, són els més col·lapsats. Abans d'acabar, situem-ho per això tot en el seu context. És un informe que ha de ser la base per elaborar una futura llei que el ministre Gallardón encara no ha portat ni al Consell de Ministres, per tant, no és ni un avantprojecte. En tot cas, el debat està servit i avui diverses veus ja han llançat algunes advertències de què podria suposar una reforma d'aquestes característiques. Gràcies, Jaume Freixas. Senyor Joan López parlava que aquesta notícia s'acaba de confirmar si realment al final s'aplica aquest informe que comentava el nostre company en Jaume Freixas. Això és una bomba. Això és una bomba, perquè tothom en pugui entendre. El segon col·legi d'advocats més important de Catalunya, per exemple, és el de Girona. A Girona hi ha més de 1.000 advocats. El Col·legi d'Advocats de Sabadell, de Terrassa, de Mataró, de Vic, de Tortosa. El fet de que algú, per exemple, per una conciliació laboral, tingui que anar des de Vic a Barcelona o des de Tortosa fins a Tarragona, provoca un retrocés a la gestió de les relacions entre persones o entre empreses que ho fa poc raonable. Una altra cosa és que certament sí és veritat que en alguns partits judicials, per tal com a dia d'avui són les normes, la justícia és més lenta o de menys qualitat que, per exemple, a Barcelona, Madrid o Sevilla. Molt bé, doncs veurem com evoluciona aquesta informació que hem tingut accés aquí a TV3 sobre aquesta intenció del Ministeri de Justícia doncs, de concentrar tota l'activitat judicial a les capitals de demarcació i, per tant, els partits judicials que acabin de desaparèixer, encara que hi hauria excepcions en zones de poblacions de muntanya o de difícil accés que no poguessin baixar a la capital de província. Ara mateix falten 8 minuts aproximadament per les 12 de la nit, un dia més. Hem de parlar de l'illa italiana de Lampedusa. Avui hi ha hagut una visita doble important a aquesta illa italiana. Ja saben que ja s'han recuperat com més de 300 cadàvers d'aquest vaixell que es va enfonsar davant d'aquesta illa italiana, de ciutadans eritreus i també de somalis, que per cert han dit que tindran funerals d'estat, se'ls donarà la nacionalitat italiana, però els que van sortir en vida els tornen a casa seva.
Xiulets i esbroncada el primer ministre italià, Enrico Letta, i el president de la Comissió Europea a la visita que han fet a Lampedusa, la passivitat de les autoritats italianes i europees davant la mort de molts immigrants que moren ofegats a prop de l'illa italiana quan intenten arribar a territori europeu, han encès encara més els ànims de molts ciutadans que els últims dies han estat testimonis de la mort de més de 300 persones. Les paraules de Montoro no han caigut gaire bé al sector, que respon amb crítiques furibundes. D'aquí l'interès i la insistència dels periodistes parlamentaris i aquesta altra escena, els ministres d'Hisenda i Educació i Cultura, dialogant en una de les sales del Congrés, molt pendents de les càmeres, per cert, que els estaven gravant, abans de escenificar conjuntament un anunci. El govern espanyol pagarà els deutes que té pendents amb la indústria del cinema des de l'any 2011. L'anunci l'han fet a duo Montoro i Bert i s'han repartit molt bé els papers. Polémica por el cine, los dos juntos. ¿Os gusta el cine? ¿No os gusta? ¿Es de calidad? Nos gusta el cine a los dos ministros. A los que estamos aquí y a todos los demás ministros del gobierno. O sea que, por eso no, pero tenemos un tema que va más allá de lo que nos gusta y lo que no nos gusta el cine y que creo que es de interés. Exacto. El ministro lo va a explicar. Sí, vamos a atender pronto las obligaciones pendientes de pago del fondo, precisamente para el cine, para la industria del cine, que tiene pendientes el cobro de deudas desde el año 2011 y parte del 2012, y por tanto vamos a hacer que la industria del cine cobre cuanto antes lo pendiente, y de esa manera pues también favorecemos la producción de películas españolas, del cine español, puesto que al liberarles de esa carga también ellos pueden acudir a la financiación ordinaria de bancos y por tanto pueden promover esa actividad. Tenemos que favorecer que haya más cine español, en una palabra. Que se va a regularizar una situación que por la insuficiencia presupuestaria, que como todos ustedes saben, s'ha produït en els anys anteriors, però de fet, el ministre Montoro, per segon dia consecutiu, se n'ha de sortir avui aquestes declaracions que feia al Congrés dient doncs, que els salaris a Espanya no han baixat últimament, i aquesta ha estat la seva reacció després de les crítiques que ha rebut per una opinió que expressava a través de la ràdio comentant que, doncs, que la qualitat del cinema espanyol no era la que havia de ser. Ara mateix, l'Eloi Cordomí i la previsió del temps. Vinga. Eloi Cordomí, anem cara a barraca perquè s'acosta un canvi de temps, eh? Doncs sí, un canvi de temps que a partir de demà farà baixar una mica les temperatures, i sobretot aquesta baixada la notarem divendres ja sí que haurem de treure roba d'abric. De moment, avui, el que comentàvem ahir, hi ha alguns ruixats una altra vegada en aquests trams de la costa central, entre el Maresme, també la zona del Barcelonès, Baix Llobregat, arriben fins al Garraf, puntualment a altres sectors del nord de la Costa Daurada. S'hi poden mantenir una estona durant aquesta matinada i demà al matí ja creiem que desapareixeran. I de fet podem veure els mapes que ens indiquen en aquest canvi de temps. Per exemple, si mirem les pluges que es preveuen per demà, no és un canvi de temps que hagi de deixar molta precipitació. Pluges que preveiem per demà a la tarda concentrades a les comarques de Girona
i també en alguns punts de la costa, com ha passat aquests últims dies. I també podem veure aquestes tracetes al Pirineu que podrien deixar aquestes precipitacions molt dèbils cap a l'extrem nord del Pirineu. I a més, en el següent mapa ho podem veure perquè ja podem començar a anunciar per primera vegada la temporada. Mira, aquestes taquetes que apareixen aquí al Pirineu són el que pronostica el model, les nevades que cauran. A última hora podrien arribar fins a uns 1.800 metres, com a molt baix, eh? Per tant, estarem parlant d'una nevada testimonial, 4 flocs de neu, però vaja, seria la primera d'aquesta tongada de tardor. I vent, que s'enforteix a última hora del dia en forma tramuntana i també en forma de vent de mestral que bufarà sobretot cap al sud del país. Vent que també farà aixecar mala mar a la Costa Brava, es preveu onades de més de 2 metres d'alçada. En aquest sentit, hi ha avisos al Servei Meteorològic de Catalunya de cara de mala tarda per aquest temporal marítim que hi haurà. Això és el que vindrà ara, Eloi, que hem tingut. Avui tenim ja les fotos de com ha estat el temps avui arreu del país. Sí, un altre dia, avui, sense gaires canvis, a l'espera d'aquests canvis i d'aquesta baixada de les temperatures que notarem sobretot divendres. Avui el sol sortia d'aquesta forma, amb aquests núvols baixos que una altra vegada boires també s'han format cap al centre del país i en alguns punts de la costa i del prelitoral. Fins i tot hi havia moments en què aquests núvols arribaven a deixar ruixats. Quan diem ruixats extremadament locals, aquí en tenim una mostra, aquests que hi ha sobre el mar, però és que n'hi ha hagut alguns altres que ara mateix, per exemple, similars a aquests, estan descarregant en altres punts del país. Imatges també del Delta de l'Ebre, d'aquests flamencs, sempre busquen zones del Mediterrani on hi hagi una mica de calma, com que aquests dies tenim, malgrat aquests ruixats, aquestes nuvolades, bastanta calma, aquests flamencs doncs, busquen aquest espai doncs, força tranquil·let, allà doncs, ha fet força sol. Panorama totalment contrari al que hi ha hagut al Pirineu, moltes nuvolades dèiem a la costa i al nord-est, i en canvi el Pallars Sobirà, Areu, doncs amb el cel s'ha mantingut ben serè durant tot el dia. I finalment, Sant Boi de Lluçanès, veiem aquesta posta de sol encara amb aquesta tonalitat una mica grugosa, que indica doncs, aquesta humitat. Eloi, aquesta baixada de temperatures que parlaves es mantindrà? Podem dir que ja la tardor entra amb tota regla? No, sembla que no, perquè la setmana que ve tornaran a pujar. Ens hem de fer la idea que divendres ens haurem d'abrigar una miqueta, notarem una baixada de 4-5 graus respecte a les temperatures que hem tingut avui o les que tindrem demà, que encara no baixaran gaire. Divendres, encara amb algun ruixat a la costa, i serà durant el cap de setmana, quan les temperatures lentament s'aniran recuperant, un cap de setmana que es presenta sobretot assolellat. Molt bé, Eloi, moltes gràcies. Com sempre, t'esperem demà. Vinga, molt bona nit. Nosaltres arribem ja a 12 de la nit, és l'hora d'anar fins a la redacció per saber si hi ha alguna notícia d'última hora i fer el repàs de les notícies més importants del dia amb la nostra companya, la Judit Antequera. De seguida la saludem. Judit, bona nit. Comencem parlant de les declaracions del ministre Montoro, oi, sobre els salaris. Exacte. De fet, és una evidència que el poder adquisitiu de moltíssimes persones s'ha vist considerablement reduït en els últims anys de crisi econòmica. L'exemple més greu és quan les persones perden la feina, però són moltíssimes les persones que han patit considerables i continuades baixades de sous. Doncs bé, el ministre d'Hisenda ha descrit avui la seva visió i assegura que els salaris no estan baixant, sinó que estan creixent moderadament. Declaracions polèmiques impactants avui, doncs, del ministre Montoro, que de fet es contradiuen amb dades oficials del govern espanyol. Con la encuesta de salarios, es la que rige y la que valora. Missatge de pujar els salaris, de pujar els impostos, volem dir, els més rics. Són un informe que arriba ara, després de 5 anys de greu i profunda crisi econòmica, el Fons Monetari Internacional fa aquesta evident proposta. L'organisme és conscient de la possible fuga de capitals. Per aquesta raó, si aquestes grans fortunes es veuen obligades a pagar més. Però per això demana que es lluiti contra la permissivitat de l'evasió fiscal. Alhora, amb més dades que l'FMI va oferint cada dia i en compte gotes. Si ahir donava un petitíssim valor d'oxigen pel que fa al deute públic espanyol, avui ha fet una alerta molt negativa respecte al deute privat, al deute empresarial espanyol. Creu que pot ser un risc importantíssim sobre els bancs en els pròxims anys. I sonora protesta avui al Congrés dels Diputats. Amb crits de l'avortament és sagrat i sense samarreta, tres activistes han irromput al ple. Tres activistes de Femen han volgut mostrar el seu absolut rebuig a la nova llei de l'avortament. Consideren que és una vulneració dels drets de les dones per part del govern espanyol. El seu objectiu se centra ara mateix a lluitar i en contra d'una llei, diuen, retrògrada i que fa molts passos enrere. El president de la Generalitat, Artur Mas, rebrà demà mateix els organitzadors de la manifestació de la concentració a favor de la unitat d'Espanya que se celebrarà dissabte 12 d'octubre a la plaça de Catalunya. La plataforma Som Catalunya, Somos Espanya li ha demanat cita avui mateix i ja han fixat data i hora. Serà demà, com dèiem, a les 5 de la tarda al Parlament.
Vergonya és la paraula més escoltada aquests dies a l'entorn de la tragèdia que hi va haver ara fa una setmana a Lampedusa. Una lamentable tragèdia que repeteix massa sovint i que en aquest cas ha deixat centenars de morts. Més de 300 cadàvers ja s'han recuperat, hem de dir, fins que els bussos avui han acabat de treballar quan s'ha fet fosc, però demà continuaran perquè hi ha molts més. Amb tot, Europa té clar que ha de fer algun moviment. No serveixen només les visites oficials, com aquestes que veuen, o les paraules de commoció. Diuen avui tant Enrico Letta com José Manuel Durão Barroso han estat rebuts amb crits d'assassins. Judit Portades, el periòdico, la primera que veurem, també aposta per Montoro i els salaris, no? Exacte. El titular concret és els nostres sous sí que baixen, ministra. Explica que Espanya, Grècia i Portugal són els països europeus amb més retallada salarial. Fotografia aquí veuen per les tres activistes de Foment que han irromput al Congrés dels Diputats en contra de la llei de l'avortament que parlava Ruiz Gallardón. També veuen ara a la portada de l'Ara les mentides de Montoro, segueix la mateixa línia. El ministre nega al Congrés que els salaris hagin baixat i després ho matisa. Treu importància a l'impacte de la pujada de l'impost de l'IVA en el sector de la cultura i sobre les pensions afirma que amb la reforma en curs els jubilats no perdran poder adquisitiu. L'Ara diu que aquestes són les mentides de Montoro. I també veuen fotografia per a Barroso i Letta, indignació i ràbia a Lampedusa. A La Vanguardia, el Tribunal Constitucional avala que el CAP revisi els correus dels empleats. Explica que el Constitucional sentencia contra un treballador que filtrava dades confidencials de la companyia. També fotografia per a les activistes de Foment i explica també que l'ultrafront nacional favorit a França per les europees. El punt avui, Verd s'imposa. El PP fa servir la seva majoria absoluta per aprovar la LOMCE, el text torpedina la immersió en català i recentralitza l'educació. I el País, finalment, el nou cap de la Reserva Federal situa la feina com a gran objectiu. Explica també que el jutge acumula nous indicis per tornar a imputar la infanta. Això és tot per ara, però ja saps que continuem molt pendents de la informació aquí al 324. Bona nit. Molt bé, Judit, molt bona nit, moltes gràcies. Nosaltres marxem, tornem demà a les 11, els esperem a les 11, eh? Molt bona nit. Like I'm standing at the edge, I know that no one's gonna turn me around. Just one more step, I could let go. Oh, and in the middle, I hear the voices and they're calling for me now. I know that nothing's gonna wake me now, 'cause I'm a slave to the sound. Don't stop, no, I'll never give up, and I'll never look back. Just hold your head up, and if it gets rough, it's time to get rough. They keep saying, don't stop, no, it's never enough. I'll never look back, never give up, and if it gets rough, it's time to get rough. Oh, but now I'm falling, tot es mou cada